dedicar-li també una mica un cartelito, que també va dedicat als senyors del PP. Avui, a l'autònoma, la senyora candidata al Congrés dels Diputats de Barcelona, al costat d'un braç alçat, un símbol feixista. És això el que condemnem i que els companys del CPC, de la CPC han condemnat en aquest acte feixista que blanquegen vostès i l'organització S'ha Acabat. I és més, parlant de mitjans públics i amb tota la preocupació, fem arribar i fem servir aquest faristol perquè ens preocupa que TV3 avui, en parlar d'aquesta notícia, ha tallat precisament aquest braç alçat. La senyora Levy deia, bravos aquellos que han defendido, bravos aquellos nazis que es passegen per les universitats públiques i que ningú ho condemna. Em demana la paraula. Sí. Sí, president, per al·lusions clares de la... 30 segons. Val, perfecte. Miri, senyora... Sisplau, silenci tothom. Dir-li a la diputada de la CUP que el Partit Popular sempre ens trobaran amb el braç i la veu ferma per defensar la llibertat i la democràcia. Que no es produeixin mai, mai fets com els que s'han produït avui a l'Autònoma, on ningú ha pogut defensar les seves idees per gent com els seus companys d'arran totalitaris que fan que diputats d'aquesta cambra hagin de portar escorta amb una democràcia. Senyor Pérez. Senyor Rodríguez. Senyor Rodríguez, el crido a l'ordre. Torno a cridar a l'ordre. Si continua així, l'hauré de fer fora. Fora. Fora de l'hemicicle, senyor Rodríguez. Sisplau, senyor Rodríguez, abandoni l'hemicicle. Gràcies. Digui'm, senyor Mej. Calma tothom, sisplau, senyor Carrizosa, perquè em demana la paraula. Per una qüestió d'ordre, senyor president, és intolerable que en esta càmera s'esté permitiendo que un grupo que apoya a aquellos que nos acosan, que nos insultan y que nos rompen las sedes, insulte a otros compañeros diputados en este hemiciclo y se expulse a los compañeros insultados. ¡Es indignante! ¡Es indignante! No creí, estamos, señor presidente, estamos intentando negociar una declaración de condena por los hechos del agua B y aquí hay partidos que no lo quieren condenar porque son los instigadores de las agresiones. Prou, senyor Carrizosa. I és lamentable, senyor Carrizosa. És lamentable, senyor president, és lamentable que usted expulse al compañero diputado insultado por los fascistas. Senyor Carrizosa, senyor Carrizosa, crido l'ordre. Prou. Prou tothom. Prou.